A mi dien Tirant lo Blanc per so. Com mon pare fon senyor de la marca de Tirània, la qual per la mar confronta amb Anglaterra, e ma mare fon filla del duc de Bretanya, e a nom Blanca, e per so volgueren que jo fos nomenat Tirant lo Blanc. Implacable i generós, humil i seductor. Tirant lo Blanc, el millor cavaller de tots els temps, és també un home. Un home que viu durant molts anys en la imaginació d'un altre. Una vida sencera dins d'un altre cos i d'un altre cor, d'una altra ment. Jo crec que en bona part Martorell aboca en Tirant allò que a ell li hauria agradat de ser i que per les circunstàncies no va poder ser. Martorell es un caballero errante. De ahí que no le fue difícil escribir un relato biográfico, según la tradición del siglo XIV y del siglo XV, de un caballero errante como fue Tirant lo Blanc. En el fondo es su alias, el Tirant lo Blanc. Hi ha una vida viscuda i una vida pensada, i esta és la vida d'un escriptor i del seu personatge. Joanot Martorell i Tirant lo Blanc, una vida de lletres i batalles. De molt lluny i ple de somnis va arribar Tirant lo Blanc a Constantinoble. L'esperava la Roma d'Orient, l'única ciutat del món situada en dos continents. La immortal estava a punt de caure a les mans dels turcs. Quan Joanot Martorell comença a escriure Tirant lo Blanc l'any 1460, Constantinoble ja no existeix. La ciutat s'ha convertit en Istanbul perquè Mehmet II ja l'ha conquerida el 1453. Martorell no està disposat a consentir aquesta realitat i per a ell el somni de Constantinoble encara es viu. La Constantinoble de Tirant lo Blanc és una Constantinoble de llibre. Joanot Martorell, al Tirant lo Blanc, ja fa història-ficció. És un món d'arribada, és un món de desig, és un món, en aquest sentit, de conte on pot passar de tot, desconegut, anhelat, desitjat. Este és el Palau Imperial imaginat i descrit per Joanot Martorell en el Tirant lo Blanc. És Tekfur Saray, l'última residència imperial de Constantinoble. Però siga com siga, la Constantinoble del Tirant és una ciutat idealitzada, un món on tot és possible, fins i tot el manteniment del cristianisme. L'imperi romà d'Orient, l'imperi grec, no va tenir un tirant en la vida real, no va tenir un tirant que el salvara de la conquista turca. I així Constantinoble va caure. Però Joanot Martorell, que coneix la caiguda de Constantinoble, construeix una ficció en la qual Tirant salva aquest imperi romà. La Istanbul d'avui amaga racons bellíssims de la que va ser la Nova York del segle XV.
Un d'estos racons és el Palau de Bucoleón, que ha resistit més de 1000 anys i que ara és un esquelet que evoca un passat digne. Marbre blanc amb creus tallades als finestrals, des d'on els emperadors bizantins miraven el mar de Màrmara, que separa Orient i Occident. En la defensa de Constantinopla, el año 1453, los catalanes, los aragoneses, los valencianos y los castellanos tuvieron un papel importante. Concretamente aquí, en esta torre, seguramente tuvo su puesto de mando el cónsul Pere Julià. Y en este sector se desplegaron sus hombres para defender lo que era el Palacio de Bucoleón. Y aquí dieron su vida. D'esta temptació que va ser Bizanci queda també la Gran Muralla de Teodosi. La ciutat protegida per Déu, la clau del món, tenia unes muralles que unien la bellesa a l'eficàcia. Simbiosi perfecta entre Grècia i Roma. Portes, torres i murs que van resistir tots els atacs i les embestides, fins que Mehmed II les va traspassar amb els demolidors impactes de l'artilleria pesant. Les muralles de Teodosi són les més fortes de la història. 8 quilòmetres de mur en 3 fileres per defensar Constantinoble i escenari testimoni de les grans batalles del tirant lo blanc contra els turcs. Les muralles ens porten al Palau de Blaquernes, la penúltima residència dels emperadors bizantins. Rajoles roges i pedra blanca que dominen el cor d'or, un riu de metall amb reflexes daurats que ni el temps pot esborrar. Canto l'amor per dir-te com em plau l'alçar, que m'ha dut fins a tu, camins enllà. Per la gran calor que feia, perquè havia estat amb les finestres tancades, estava mig descordada, mostrant en los pits 2 pomes de paradís que cristallines parien. Constantinoble va donar la glòria i l'amor a Tirant. Tan prompte com arriba a la ciutat, la princesa Carmesina li fa perdre el sentit. Tirant coneix l'amor i en enamorar-se perd l'objectivitat. No sap perquè no ha explorat, perquè no ha descobert mai els sentiments amorosos i ahí és quan és fal·lible. Ahí és quan es converteix en humà. Las descripciones de Martorell sobre su héroe Tirán son siempre las descripciones de un hombre joven y, de algún modo, con atractivo sexual, que muchas veces no necesariamente tiene que ser lo que habitualmente llamamos guapo, ¿no? Sino que fuera un seductor. Jo no sé si avui en dia hi ha herois tan despresos, tan generosos, tan entremaliats, tan divertits i amb tantes ganes de viure. Però probablement hauria de ser algú que es planteja aventures d'un alt nivell, d'una gran utilitat i al mateix temps que sigui un brillant seductor. És a dir, que estaria entre Indiana Jones i James Bond. Un seductor a qui Martorell fa entrar a les habitacions de les donzelles i allí viu i mostra les seues intimitats. Sorprèn que un home, un cavaller com ell, que no es va casar mai, conega tan bé l'univers femení i faça de Tirant lo Blanc un llibre de dones i per a dones, les seues grans lectores. Martorell parteix d'un a priori que em sembla magnífic, que és creure que les dones saben què són els homes i què els agrada i, a més ja estan completament d'acord. El siglo XV es un siglo
que desmadeja perfectamente lo que se ha llamado el festum voluptatis, es decir, la fiesta del sexo o del amor. Claro, la obra de Martorell es un icono en este sentido porque acoge todos los elementos, uno por uno, de lo que en el siglo XV interesaba de los comportamientos de las relaciones entre el hombre y la mujer, aplicadas sobre todo a la sexualidad. Jo crec que hi ha elements volgudament irònics i una sensualitat totalment que si no fos pel sentit de l'humor podria arribar a ser obscè, saps? Se salva, jo crec, per l'humor. El tirant té la intenció de fer una defensa de les formes nobles de vida i de cultura i al mateix temps el tirant és un discurs sobre l'amor, un discurs una mica desenganyat sobre l'amor, un discurs que alerta contra els idealismes excessius en les qüestions amoroses. La grandeza de Martorell es que descubrió algo muy propio del último tercio del siglo XX, lo que se llama las mujeres de la diferencia. I entre totes les dones, una, Carmesina, a qui declara així el seu amor. Senyora, la imatge que hi veureu me pot donar mort o vida. Mana-li vostra altesa que em prenga a mercè. És un artifici de ficció, però de ficció molt ben construïda. Allò de no dir-li en paraules jo us estime, sinó jo estime la imatge que veureu en això que us dona. Ella es pensa que el que li dona és un retrat, una pintura de la xica que ell estima, quan el que li està donant és un espillet. Llavors, quan Carmesina, encuriosida, vol mirar, vol veure qui és l'estimada de Tirant, en mirar el que ella pensa que és un retrat, veu la seva pròpia cara. Llavors, així descobreix ella que de qui està enamorat Tirant és d'ella mateixa. Carmesina és una narcisista peligrosa. Que no fa més que excitar la sensualitat de Tirant, però sense donar-li satisfacció. Perquè això és un amor cortès, de fet. Però fracassa al llit precisament perquè és un personatge que pretén viure en la vida real l'ideal cortès dels trobadors, i això és impossible.